If you're blue and you don't know where to go to, why don't you go where fashion sits? Different types who wear a day coat, pants with stripes or cutaway coat, perfect fits. Dressed up like a $1 million trooper, trying mighty hard to look like Gary Cooper. Ooper, ooper! Come let's mix where Rockefellers walk with sticks or Umbrellas in their mitts. L'hotel Excelsior és el millor del lloc. Té una ubicació fantàstica. Demani l'habitació que dona al sud. La vista als Alps deixa sense respiració. Al matí faci unes quantes piscines, que si no, s'engreixarà. El bufet dels esmorzars és molt complet i les cambreres fan cara de cérvol caçat. D'on voldrà marxar? Parla de Brick? Sí. Vostè també hi va? Jo? Sí. Sí que hi vaig. M'acaben de deixar un fullet damunt la taula. N'estàs segur que no era per mi? No, miri. El meu nom. I l'hi han portat? A mi no. Ara mateix truco correus per preguntar-ho. No, no crec que el puguin ajudar. Com hi va? Potser el puc portar amb el cotxe. Agafo l'avió. L'avió? I s'ho pot permetre? Ho paga l'organitzador. El seu avió? Sí, i em venen a recollir a l'aeroport. No m'hi havia trobat mai, això. Jo hi anava amb cotxe i vostè hi va amb avió. A mi em van deixar els papers del viatge ja fa setmanes. Ja fa setmanes? Jo encara no tinc res. Miri. Perquè... què hi va fer, al Congrés? Doncs, sincerament... Ah, esclar. Entenc que em vulgui participar de l'èxit, fer alguns contactes. No. No, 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 la veritat... El que em sorprèn és... és que se les gastin tant només perquè s'estigui allà escoltant una presentació que es coneix de sobres. No, no, senyor Lete. En això s'equivoca. Què? No m'estaré allà escoltant. Seré a dalt, fent la conferència. Vostè? Sí. No, home, no. M'hi deu haver un malentès. I seré jo a dalt? No, no, no. Jo faré la conferència? No. Miri, senyor Carme, no el vull desil·lusionar, eh? Segur que està molt content, però aquí hi ha hagut un malentès. Em semblen molt bé les seves expectatives, però això s'ha d'aclarir, si no al final seria vostè quin és el Congrés i això seria grotesc. Acaba de sentir el cap ara mateix. Això és ridícul, realment. Parli amb ell, que és qui ho ha organitzat tot. En Scheffler? Sí. No pot ser, eh? En Scheffler sap que jo dic aquest projecte i sap que vostè només és un lampista, i prou. Ell no li confiaria mai un encàrrec com aquest a algú com vostè. Però si no tinc el certificat, amic meu, ell no ho faria mai, això. Doncs ho ha fet. Ho ha fet? Sí. Què li ha explicat vostè? Jo, res. Segur que m'ha difamat vostè. No, no, senyor. Ell sap que vostè ha dirigit el projecte i que jo només sóc un lampista qualsevol. Doncs, per què? M'ho ha dit per iniciativa pròpia. Doncs, també li heu bé dit perquè de sobte vostè i no jo. Alguna cosa ha insinuat. Què? Parli amb ell directament. Què ha insinuat? No li vull dir res. Alguna cosa ha insinuat, ha de ser un malentès. Potser... Per què no me n'havia parlat? Li tinc molt de respecte. Admiro el seu art. No volia... No volia... Què? No el volia ofendre. Aquesta sí que és bona. Vaig amunt i avall, m'estic amb vostè al laboratori, ens mengem plegats l'entrepà, compartim el termos, i vostè no em vol ofendre. No sabia com... M'ha decebut. No sabia... Senyor Scheffler. Senyor Scheffler, he de parlar amb vostè. Què vol ara? Estic ocupat. Com és que en Carmen va al Congrés? I per què no vostè, oi? Ja ho sé. Ja ho sé, senyor Carmen. Ens pot deixar sols un momentet? És una conversa entre dos. Ja sé com se sent, però què s'esperava? Que què m'esperava? Sí, digui. Que jo aniria al Congrés i que presentaria el nostre endoll d'alta tensió i no passa aquest sapastre. I què en pensa? Com hauria de ser? Molt fàcil. Unes quantes diapositives, una
les gràfiques, animacions, i ja ho sé com funciona, ja ho he vist. Però per què creu que ho fem així? Aquest congrés absurd i tot el merder. Perquè la gent vegi que hem treballat bé i així coneguin el nostre producte. Per què el comprin? Sí, esclar, i per què el comprin? Per què el comprin? Per què el comprin, home? Per què el comprin? No és clar? Sí, i què? Per què el comprin? Sí, sí, ja em sembla bé. Hauria de vendre l'endoll d'alta tensió, vostè. Doncs el vendré. Sembla que ho digui de veritat. I per què no? Ho ha de tenir clar, home. El què? Ha de saber que... Què he de saber? Que és del tot impossible. Ah, per què? No ho sap? No, què? No li ha dit ningú? No, ni idea. No pot ser que em torni a tocar a mi. El què? Que hagi de ser jo que li ho digui. El què? Miri, abans pensava que sent cap tindria un despatx, una secretària que fes aquestes coses, que m'agafés les trucades, que em recollís el correu i em contestés. Pensava que seria cap perquè els altres fessin la feina i jo em pogués concentrar en les coses importants. I en comptes d'això, m'estic aquí amb vostè. Em fa l'efecte que no l'entenc. Però potser precisament això és important. El què? Que d'entre tota la gent hagi de ser jo, precisament, qui li hagi de dir que la seva cara no pot ser. Que me n'hagi d'ocupar jo i fer una de les coses que deixen un rastre important. Potser no ho pot fer ningú altre, només un cap, això. La meva cara? Encara no li ha dit ningú. No. Però vostè té dona. Un moment, no entenc el... El seu nas no em serveix, si em permet la broma. No ho entenc. Ho podria entendre, no? Amb aquesta cara no pot vendre res. Quina cara? Què li passa a la meva cara? La seva mare encara viu. Què hi té a veure la meva mare? Potser no li pot explicar molt bé. La meva mare no m'ha d'explicar res. O la seva dona al capdavall ja l'ha triat a vostè. Miri, parli amb ella. Avui plego més d'hora. Aquesta conversa m'ha deixat esgotat. No posi aquesta cara, home. Quina cara? No sé què vol dir amb això. De debò que no? No. Mira'm. Sí. On mires? Els teus ulls. No. Que sí? Només em mires l'ull esquerre. Sí? Mira'm a la cara. Però què dius? No a l'ull. Així? No, a la cara, als dos ulls. No ho has fet mai. El què? Sempre m'has mirat només l'ull esquerre. Per què? Ai, no ho sé. Doncs avui vull saber-ho. Ai, però si jo t'estimo. Sí, sí, molt bé, però per què no em mires a la cara? Va, ja està bé. No està bé. Avui és el primer dia que sento que a la meva cara li passa alguna cosa. Ja fa temps que ho saps, tu, això? Lete. Així que tu també ho saps. Feia segles que no hi pensava. El què? Al començament, quan ens vam conèixer, durant una època curta. Quina època? D'emprenyamenta. Estaves emprenyada? Sí. Per la meva cara? Sí, però em va passar de seguida. Perquè et vas acostumar a mirar-me només l'ull esquerre? Potser sí, no n'era conscient. Però tu te'n recordes d'aquesta emprenyamenta? Una cosa així no s'oblida. Què? Carinyo. Què? Pensava que ho sabies. Sempre m'havia sorprès la tranquil·litat amb què ho portaves. El què? El fet de ser tan espantosament lleig. No et volia ferir. Lleig! No n'havia dit mai res perquè ets una persona meravellosa. Em trobes lleig? Com a persona ets molt maco. Però malauradament tinc una cara molt lletja. Sí, malauradament tens una cara molt lletja. I això no es pot dir de cap altra manera? No. Que em trobes lleig? No és que jo et trobi lleig. Doncs què ets? No es tracta del que trobi o del que no trobi. Doncs què és? Tu ets lleig. És una realitat. És que ningú pot pensar res més quan et veu. No entenc que no ho sàpigues. Com ho he de saber si no m'ho diu ningú? Home, perquè salta la cara. D'acord, potser no sóc fantàstic, però que per això no pugui anar al Congrés de Brica em sembla absurd. O tu no ho trobes absurd? Home. Què? Jo ho puc entendre. Quan em vas dir que volies presentar tu l'endoll, em va sorprendre bastant. Vaig pensar, que valents. Valents? Sí, de deixar-t'ho fer. Deuen estar convençuts que l'endoll és una sensació. L'endoll és una sensació, però malgrat tot no em deixen fer la conferència. Però no és per l'endoll. És perquè la teva cara és tan desastrosa que no podries vendre res, carinyo, per molta sensació que sigui. Desastrosa? Sí. Vols dir com un desastre? Sí, sí, sí. Llavors és terrible.
I com ho has pogut suportar? Ets bona persona. Si no se'm mira la cara. Abans de conèixer-te, no hauria pensat mai que estaria amb un home tan lleig. Però és que ara ja ni ho noto. Perquè no em mires directament. I m'agrada tota la resta de tu. Per exemple, com parles. I així doncs tenim una relació més aviat acústica. Potser sí. I m'estimes, tot i ser lleig. Sí. Sona resignació. No ho sento així. Diria que t'estimo sense resignació. Doncs jo a tu no et trobo gens lleig, et trobo molt maca. Sí, amor, és que ho soc. Jo et miro els dos ulls, tinc una relació clarament òptica amb tu. Me n'alegro. Però pel que sé, no és corresposta. No, esclar que no. Doncs no em sembla bé. Ho pot entendre, però la veritat és que no sé, No em pot deixar així, se'l considera un especialista de la cara. I ho sóc, però no m'havia trobat mai amb un cas com el seu. En quin sentit? Ell no sabria ni per on començar. Tan malament està. Miri, jo sóc com un escultor que contempla una pedra i veu un potencial amagat i aleshores allibera la forma ideal de la roca. Això és exactament el que faig amb les cares. Però és que vostè... A mi? A vostè no li veig cap potencial. No és allò que diguis, les altres estan bé... I arreglo que en nas desgraciat perquè vagi bé amb les galtes i pugui equilibrar aquesta cara esgarrada o es pot aprofitar el nas i aleshores retoco els llavis i suavitzo l'impacte, però és que amb vostè tot això no funciona. Amb vostè hauria de refer tota la cara. Ah, i no ho pots fer? No ho he fet mai. I no és un repte per vostè? No puc negar que té part de repte, però de pensar que del que és ara no em quedarà res. I tu què hi dius? Per mi no cal que ho facis. Jo estic contenta de com ets ara. No sé si quedaré com sóc, ara que sé que sóc de forma. L'assegurança se'n faria càrrec, en tot cas. Ho ha fet ja en molts casos poc importants. Si et fa ser més feliç, a mi em fa feliç tot el que te'n faci a tu. I si no em queda res de la meva cara, tal com és ara? Tant se val, igualment no la miro mai. Doncs llavors decideixo fer-me la intervenció. Signi aquí, conforme està d'acord a renunciar completament a la seva cara. I com serà? El què? Com quedaré? Ah, això no li puc dir. Miri, si he de reclamar les parpelles, puc fer una foto i abans i mostrar el que canviaré, però en el seu cas ho he de decidir durant l'operació, és qüestió de confiança. Jo crec que s'hi pot confiar. Però si renuncio del tot a la meva cara, crec que em tranquil·litzaria saber què em posaran al seu lloc. No fos que durant l'operació s'assabentés que no hi ha res a fer i m'hagués de passejar sense cara. Això no passarà mai, en tot cas. Vol dir que sempre serà millor que ara. Si he de ser sincer... Signo. Bé. Fantàstic. Ara estiguis al llit. Puc fer una última ullada al mirall? Per què? No diu que m'ho traurà tot. No es turmenti amb aquesta visió abans de l'operació, home! Ah, d'acord, doncs no. Cregui'm, no es perd res. Adéu. Després em reconeixerà la meva dona? Espereu-ho! Bé. Bé, xeringa preparada. Doncs comenci a retallar. Bé, ara li posaré una injecció, eh? Li farà una miqueta de mal. Explica'm alguna cosa bonica. No se m'acut res. Explica-li com em vas conèixer. Ah, sí. Va ser molt maco. Tu tenies els cabells embullats. I el capó del cotxe obert. Tot era ple de fum. I jo vaig dir que ho podia arreglar. Però no me'n sortia. Tenia la cara i les mans plenes d'oli. I em vas dir... Vol entrar al lavabo a canviar-se i a rentar-se? I allà hi havia la teva cara bonica, al mirall. Al costat de la meva, que encara era tota negra d'oli i gairebé no es veia. La teva cara bonica, el mirall. I jo... Jo ho puc arreglar. Encara està despert? No. Bé, comencem pel nas. Perquè és el que més sobresurt de la cara. Absorbint, perquè és el que més sobresurt, hem d'arribar fins al cartílag dels medius.
Està recte? Sí! No té res a veure amb com era abans! L'implant aquí! De seguida! I un altre per aquí! Cert, ossos! Aguanti aquí, perquè arribi fins al plec de la pell! Absorbeixi! Deixi tindre els plecs de la boca! Travessem la pituitària! Ganivet elèctric! Encara no està encaixat? Encara no està, si us plau, la fresadora de potència. Els pòmuls també són asimètrics. I les protuberàncies de les celles... Així millor. A l'esquerra. Així. Una mica més. Així. Serà la correcta. Destacar. Bé, fil. Oh, posi el dit al damunt. Bé, emboliqui-ho, enliento les mans. No et vols despertejar? Portes tot el dia dormint. Qui, jo? Esclar, qui si no? Ara no estava segura si parlaves amb mi. Com et trobes? Com et trobes? Malament. No puc bellugar la cara. És per l'anestèsia. Et fa mal. Sí, ara que ho preguntes. És normal que faci tant de mal? No ho sé, no m'ho parat mai la cara. I per què no? No he estat mai tan lletja com tu. És veritat, ets tan maca. I què? Encara sóc tan lleig? No ho sé. No sembles gaire convençuda. És que encara no se'm pot dir res. No vulguis tornar a ser indulgent amb mi. Jo no sóc indulgent amb tu, tens... Què? El nas? És que no veig res. Mira'm. No puc. Perquè sóc massa lleig. No, perquè tens la cara totalment embolicada. Vull un mirall. Has de tenir paciència amb doncs la meva cara. No en tinc. Durant tota la meva vida no li he exigit res a la meva cara. S'ha acabat. Ara vull transparència. No, no, no facis. Ai. Oh. Oh, merda. Què passa? És horrorós! I és el que t'esperaves? Vols mirar? No, no, no. Un monstre! El primer moment sempre xoca. Sí? A vostè també li va passar? A mi? Ha sonat com si vostè mateix... Jo? I ara no! No ho he fet mai. Doncs com pot saber com estic? Sóc un especialista. Doncs no em trobo gens bé. En un primer moment només es veu una ferida on de fet hi hauria d'haver la cara. Però amb el temps tot es posa al seu lloc i se cicatritza. M'ha desfigurat. Però si no hi havia res per desfigurar. Semblo menjar per gossos. És una fase de transició i res a veure amb abans. Però em fa mal. És normal? No, no, normal no és. És com si tingués la cara plena de forquilles que em cremen. I els ulls no em paren de plorar i tot m'estira i està embotit i em resulta desagradable parlar. No ha de parlar gens. Torni al quiròfan i posis les venes extensores. Et fa tanta il·lusió que hagi tornat. Ah? Em vaig quedar esgarrifat quan em van dir això del seu accident. Accident? Per mi, que és un intent d'assassinat. Home, desagradable ho és, però dir-ne assassinat és exagerat. Ja sé que no sona gaire tolerant, però per mi aquesta gent se l'hauria de posar a la paret i fotre's un tret. Senyor Calpa... No, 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 a la paret i un tret! A qui vol fotre un tret? Els responsables. Va ser un metge oficial, amb instruments ben moderns. La professió no hi té res a veure, per mi com si era el papa de Roma. Sense rumiar-s'hi, pam! I ja està. No, no, vaig ser jo qui li va demanar. Que va fer què? Fins i tot vaig haver de signar. Estava d'acord que el deixés fet una merda? No sé de què parla. Del seu accident, el cotxe al borratxo, el pessebre... Com que es veu, ho ha oblidat tot el xoc i... Es pensa que era un accident? No... no ha estat cap
accident? Però qui ho diu, això? Vaig pensar que no calia que ho sabés tothom. Per què? Te'n dones vergonya? A mi no, pensava que tu sí. Ah, me n'he de donar vergonya, no ho sabia. No volia que riguessin de tu. Què és el que fa riure? No ho sé, tu, m'han venat. A tu et fa riure? Home, sí que és graciós. És que no volia que riguessin de tu. I t'hauries estimat més que hagués tingut un accident? No. I no l'he tingut. L'únic que tenia era una cara molt lletja. Jo no el trobo pas graciós. No t'enfadis. Només volia el millor per a tu. Perdona. És que em fa un mal horrible. I tinc por que realment sembli que un camió m'ha aixafat la cara. Això no li ha de fer por. Per què no? No ho sé, però sóc el seu metge i li he de dir aquestes coses. Llavors, traguem la vena i mirem què hi ha sota. D'acord. Au, vinga. De seguida. Per què no immediatament? Això dic jo, immediatament. Què espera? Jo no espero. Tregui-ho. Jo? Té por. Jo? Tinc por? Li tremolen les mans? No, això és un trontollatge espasmòdic normal. Sempre el tinc. Ah. Tinc molta curiositat. Tindré zigazagues a la cara? Ja li vaig dir que no li podia assegurar res. Té por? No, vostè en té. Esclar que tinc por. És a mi a qui han esmicolat la cara, no vostè. Precisament per això no tinc por. Doncs tregui'm la vena. I està preparat? Per què? Jo què sé. Primer ho he de mirar. Doncs miri d'una vegada. Però després, res de fer el ploramiques, eh? Ho havia imaginat diferent, més a l'esquerra, més a la dreta, l'orella més al mig, el nas fora i tal... Au, deixi de tremolar i tragui la cosa! Oh... Què passa? Aquesta no me l'esperava. Merda, he quedat esgarrat! Al contrari! Està preciós! Miris! Oh? Sóc jo? És ell? Doncs la veritat és que no n'estic segur. És el meu home? No ho sé, no conec aquesta persona. Doncs a mi m'agradaria molt conèixer-la. Ha quedat increïblement bé. Puc tocar? I tant! I això quedarà així? Els propers anys, sí. Llàstima que una obra d'art així hagi d'acabar enterrada algun dia. No, però encara no. Lete, em coneixes? Tu sí, però a mi ja no. Semblo algú que envejaria sempre. Que no t'agrades? Sí, l'únic que no sé si sóc jo. Home, qui és, si no? Mires diferent. Com? Ja no em mires l'ull esquerre. És un progrés. No ho sé, a mi m'agradava com em miraves. Ara et miro a la cara. Sí, és que és la meva. El color dels ulls és igual i la veu, tot i que... A la veu no li han fet res, però trobo que sona una mica diferent, malgrat tot. I ara, què faràs amb aquesta persona? Home, me l'emporto a casa. Això també ho vas dir aquell dia. I al llit. Ah, això sí que no ho vas dir aquell dia, tan ràpid. Gairebé n'estic gelós. T'hauràs d'acostumar a mi. No, al revés, jo a tu ja et conec. Ets tu qui t'hauràs d'acostumar a mi. No, tu m'agrades. Jo? N'estàs segura que sóc jo? Aguantarà? I puc fer un petó? Aquest estrany. Com fas els petons, ara? Com faig els petons, ara? Amb tant de delit. Està malament? No, al contrari. Et sembla molt diferent el món, ara? Encara t'hi va una mica. Però a part d'això no li fa mal res. No, només m'han de treure els punts. Perfecte. L'accident l'ha canviat completament. Sí, m'ho diuen bastant últimament. Tenim un treballador nou. Ah, hola, senyor Carmen. Sóc jo. Ens coneixem. És el senyor Lete. S'ha recuperat extraordinàriament. Aquest no és el Lete. Sí, com és? Pensava que havia tingut un accident. Jo també m'ho pensava, com si un camió m'hagués aixafat la cara. No es veu cap cicatriu? Una mica, aquí al voltant de l'orella, però la major part quedarà tapada pels cabells. No. La resta es fa amb una operació subcutània per a la cavitat de la boca. No m'ho puc creure.
Es quedarà així? Si aguanta tot, sí. Però si vostè sempre havia estat molt lleig. Avui dia no et pots refiar de res. El que li volia dir de l'hotel. Agafi una habitació que doni al sud, que és on hi ha la vista preciosa dels Alps. Sí, gràcies, ja m'ho havia dit. A vostè? Sí, ja està tot reservat. Va parlar amb vostè, sinó amb el senyor Lete. El senyor Lete? O és que ara també s'encarrega de la reserva del senyor Lete? No, l'habitació està reservada per mi. Per a vostè, eh? Esclar. I què vol anar a fer-hi, a Bric? Pensava per la presentació. Quina presentació? Doncs l'Endoll 2CK, que he de presentar a Bric. Vostè l'ha de presentar? Quina novetat! Però no havia dit vostè mateix que... Vostè no hi té res a veure, si només és l'assistent. Això és veritat. Però no havia dit vostè que en aquest cas concret i per motius comercials... Bajanades per motius comercials, però que xerra! El Lete ha creat l'Endoll i li han d'agrair la patent. Ningú no és tan competent com ell, evidentment, que ningú altre pot presentar l'aparell. No entenc com se li pot acudir. Oh, el balcó, que doni cap al sud. Jo de vostè hi insistiria. Es deu haver estat un malentès, per part meva. Per part seva, exactament! Per part seva! I ara, si ens deixa sol, sisplau, no té res per investigar. A la banda elèctrica de l'endoll allargador modular 2CK patentat, les aplicacions es cobreixen exclusivament amb juntes de goma. La tapa de l'endoll, de llauna lacada amb pols resistent, es pot muntar en armaris de distribució i plaques base i està disponible amb abraçadores d'un sol costat o de dos. La caixa de rosca, robusta i niquelada, evita els camps electromagnètics, la humitat, la pols i protegeix de les descàrregues mecàniques i permet fer transferències de dades a elevada velocitat. Es poden dur a terme 16 contactes en total a la terminal central de l'abraçadora quadrada per comprovar si el circuit elèctric és segur. Les clavilles de contacte i femelles soldables i crimber de l'endoll allargador 2CK amb concepció modular patentat es col·loquen enfonsades a la dolla aïllada. Són intercanviables, la qual cosa facilita un ús combinat mànec-endoll. I les clavilles, segons la potència necessària, arriben a una llargària de fins a 40 centímetres. 40 centímetres? Oh. De debò? Els presento. El senyor Lete, director del nostre departament creatiu, la senyora Fanny, directora del grup empresarial Local Artec. Molt de gust. Estic impressionada. M'interessa molt l'ús combinat. Mànec endoll. Mama! Ah, sí, aquest és en Carmen, el meu malaguanyat fill. Malaguanyat? Per què, malaguanyat? Miri, se'l bé. Tinc una mare dominant. Per això tothom em pren per homosexual. Ah, ja, d'acord. Me la imaginava més gran. Per què? Ho posa al diari, que semblo gran? No, però... Quants anys em posa, doncs? No ho sé, però fins i tot sembla més jove que el seu fill. Això és perquè li estiren constantment la pell sota les orelles. En té 73. I què? Vostè és encantador. M'agradaria que m'instruís en detall sobre el seu endoll de 40 centímetres a la meva habitació. La meva mare no en té ni idea de tècnica. En Carmen està increïblement informat sobre la seva tècnica puntera. Fins ara no se n'ha queixat ningú. Oi, home, ens haurà de disculpar, però per ara no ens fa falta cap endoll. I tu què saps del que a mi em fa falta? Un endoll em sembla molt prometedor. La meva mare es dirigirà al consorci, però... Bla, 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 ja ho sé. En realitat ho porta tot ell. Jo no em puc ni aguantar la boca tancada pels badalls amb aquestes carrosseries absurdes. Només perquè el seu pare feia entrampar l'arròs esplatí damunt dels capots dels cotxes. Ah! Que vulgar. I per això a 200 va xocar contra un arbre, amb el capó i la rossa, per sempre. No cal que ho treguis constantment. Em costa de pair. I d'ençà de la meva última reparació, els meus llagrimals ja no són permeables i el maquillatge em corre per la cara. Ha creat un endoll meravellós. Però els nostres raigs ultraviolats estan fixos i no es poden connectar individualment. Va, tant se val. Instal·lem algun dels seus endolls d'oci a les nostres màquines. No hi farà cap mal. Primer vingui amb mi al bar i després ens mirem aquest endoll. No es faci il·lusions. Sempre ho fa això. No porto cap material de mostra. Potser vostè... Bajanades, home, sempre porta al damunt el fràgil material de mostra. Sé que és poc professional, però no porto res del 2CK. No respiri fondo. Eh? Aquí no és qüestió de prospectes. La senyora... La senyora té una necessitat humana. Humana? I vostè li satisfarà.
Jo? I més en nom de l'empresa. I per què jo? A mi no m'ho ha pas demanat. I la meva dona? Què li passa a la seva dona? Jo tinc una dona a casa. Tots en tenim, ja pot estar content que sigui a casa i no aquí. Doncs no n'estic, m'estimaria més que fos aquí. Vostè és un principiant. Això és veritat. Però vostè vol progressar la vida, no? Sí. Doncs no perdi el temps, home. Faci alguna cosa per la seva carrera. Ja. Fàcil per nosaltres. Per l'endoll d'OSTK. Però és que és una vella. Tant se val, no se li nota. A la cara no, però i a la resta? Segur que la senyora està totalment arreglada. Totalment? No crec que algú inverteixi tant a la part de dalt i estalviï la part de baix. No li pica la curiositat? És que no entenc què té. Mai ningú no ha volgut res de mi. Perquè abans vostè semblava un tros de carn picada. Jo? Per sort, això ja és història. Però és que no sé... Aprofiti-ho. Acaricim suaument aquí, rere l'orella. Aquí. Aquí? Plourà. És molt sensible al temps, notar les cicatrius. No hi ha res millor. Després de cada operació tinc més zones sensibles a la pell. Ho vol veure? Però i el seu fill? En Carmen, només mira. Jo només miro quan li dura aquesta satisfacció abans de tornar a cridar al metge. Està gelós. Vostè li agrada, però amb el seu aspecte no hi té res a fer. De petit ja mirava. Ella ho necessita. El molesta? No ho sé, és que sóc un principiant. Ai! Relaxi els músculs. Té els punts molt tancats. Només són els nostres cossos que es comuniquen una mica. No puc deixar de pensar en la meva dona. No, això sí que no pot ser. Necessito la seva concentració només per a mi. És a casa preguntant-se on dec ser. Doncs tu que un moment i digue-li que és amb mi. Això no m'ho perdonaria mai. Ho ha d'entendre. Amb aquesta cara no es pot limitar tota la vida estar amb una sola dona. No? Qualsevol dona ho entendria de seguida en veure-li la cara. I qualsevol home també. I què hi té a veure la meva cara? La fidelitat matrimonial no és qüestió de creences, sinó d'oferta. I evidentment, amb el seu aspecte, l'oferta és desproporcionadament més gran que entre la resta. I ella ho entendrà, això? Qualsevol altra cosa seria una il·lusió per part seva. Qualsevol altra cosa seria una il·lusió per part teva. Et fa gràcia? Amb aquesta cara no em puc limitar tota la vida a una sola dona. Però què t'has trastocat? És una qüestió d'oferta. I ara és molt més gran que abans. Després de cada conferència hi ha una cua d'almenys 25 dones al meu vestidor. I què hi busquen al teu vestidor? Autògrafs. Doncs dona'ls els autògrafs aquests. I tenen preguntes profundes que volen tractar amb mi en un ambient relaxat. I fins on arriben aquestes preguntes? Molt lluny. Sovint volen que les convenci en detall del meu endoll. I tu vols, això? Depèn. Depèn de què? Una, per exemple, és la directora de Nucleàrtic. I si això és un problema per tu, llavors... és un problema. Per aquí? Per mi. Per a tu? Sí, i si jo tinc un problema, tard o d'hora serà un problema per tu. Ahà! Si la directora és un problema per a tu... llavors, tard o d'hora, també serà un problema per a mi. Això mateix. Llavors, pel que sembla, m'he d'aguantar. Perquè, si no, tard o d'hora, tindré un problema. Exacte. Millor que t'aguantis. I què té ella que no tingui jo? Experiència. 73 anys. No hauria pensat mai que et sentiries atret sexualment per una mòmia. Si està ben embalsamada... A més, tenim converses interessants. Oh, què és això? El què? Això, rere l'orella. Encara es veu la cicatriu? Ja deia jo que el seu rostre no era aigua clara. La natura no pot ser tan injusta. Oh, i tant, molt injusta. Què va passar? Res, només que abans era lletgíssim. Molt injusta, la natura. M'ho puc imaginar. No, és que era inimaginable. Pobre, segur que va patir molt. Jo no, més aviat la meva dona. Li puc fer un petó a la cicatriu? Com vulgui. Li ha agradat? No sabia que existissin aquestes sensacions. Increïble, oi? Tenim tantes coses en comú. Realment t'has tornat boig. Ja pot ser, però l'oferta és molt gran. 25? Més o menys. I què passarà amb mi? Per què amb tu? Això és sobre mi. I si no vull continuar així? Què vols fer, si no? Si et deixo, per exemple. Tu, a mi? Sí, me'n vaig i ja està. I on vols anar? Lluny. Així et deixo sol amb les teves 25 dones. Amb 25 dones no s'està pas sol. Això és veritat. Tu estaries sola i no en trobaràs un altre tan ràpid, almenys un altre tan guapo com jo. Així jo seria la número 26. No, tu ets la número 1, però al teu darrere hi venen altres números.
I també em signaràs un autògraf? No, tu pots observar com sóc en realitat. Per exemple, quan dormo, tota la nit, quan dormo a casa. Però amb un autògraf tindria alguna cosa per mirar. Precisament quan ets amb la número 2. Oh. O amb la número 3. Potser no és mala idea. O amb la número 4 o 5. Uh-huh. O amb la número 6. Això mateix. O amb la número 7. Ja ho he entès. O amb la número 8. Ja n'hi ha prou. O amb la número 9. Ja, amb la número 10, ja ho sé. O amb la número 11. O 12, 13, 14, 15, ja ho he captat. 16, 17. Caram, que bé que saps comptar. 18, 19. 13, 16, 12. 20, 21, 22. Pesada. O amb la número 23, 24 o 25. No puc saber per quin número vas a cada moment després de cada presentació. Com ho puc saber? Si són tantes, 1, 2, 3, 4, 25. No ho puc saber, oi? Li vull fer una proposta. Sí, sí, però no s'estigui gaire, que he de tornar a marxar de seguida. Esclar, vostè m'ha sortit extraordinàriament bé. Ja ho sé. El nou mètode de redisseny de totes les parts de la cara elaborat per mi ha creat una gran expectació i m'ha portat a la fama. A vostè? Pensava que era a mi. Qui? Està segur que és a vostè qui ha portat aquesta fama? Evidentment, qui, si no? Home, estem parlant de la meva cara, no pas de la seva. No, no vull barallar. Doncs què, va, que ja estic una mica emprenyat. M'han fet diverses ofertes per presentar la meva nova tècnica en unes conferències. Volia demanar-li que m'hi acompanyés. Oh. Com a material d'exemple, per dir-ho així. Jo no sóc cap material. No la falaria gens, la meva proposta? I no n'hi hauria prou amb unes diapositives tipus abans i després? No! M'agradaria que obrís el seu cor davant el públic especialitzat i els hi expliqués com la meva operació li ha canviat la vida. En un sentit positiu, s'entén. Positiu? Això mateix. Però és que no tinc temps. Doncs li ofereixo molts diners. Ah, està bé. I es farà molt famós. Jo ja sóc famós. Tinc una patent de l'endoll modular 2CK. I aquest, senyores i senyors, és l'ETE en persona. Deixin que aquests trets penetrin en el seu interior més profund. Lliurin-se a la claredat d'aquestes línies i contestin amb tota sinceritat aquesta pregunta que ara mateix els faig. Existeix cara més immaculada? No sacrificarien el que fos per imitar-la? No s'hi gastarien molts diners per aconseguir-la? Només els dic una cosa. Es pot aconseguir. I jo els ofereixo aquesta oportunitat única. Facin aquesta prova i esdevinguin una nova persona. Però primer sentim de primera mà com li ha canviat amb el meu art la vida del senyor Lete. Senyor Lete, com es troba? Bé. I com es trobava abans de l'operació que jo li vaig realitzar a la cara amb la meva tècnica innovadora? Com em trobava abans? Sí. Pel que jo recordo bé. Ah, sí? Però no era increïblement lleig? Acabem de veure les diapositives. No. M'han semblat una mica exagerades. Ningú no té aquest aspecte. Però en general es troba bé? Sí. Ara mateix vinc del banc i he cobrat un taló considerable. I després aniré a sopar. Però encara no sé amb qui. Sembla... Que ho digui qui vulgui i després jo trio. Sembla una vida emocionant. Doncs jo estic molt relaxat. Vostè també el troba genial. Jo sóc la seva dona. Oh, perdó. No, no li he de perdonar res. M'imagino que deu ser insuportable ser la dona d'algú així. I qui és vostè per parlar així? Calma'n. Sóc el seu assistent. He treballat amb ell en el 2CK. El senyor Carmen, ja me'n recordo. El dia de la festa de Nadal em va tirar vi el vestit. Anava molt begut, no me'n recordo. Estava molt graciós, sí. Sí, i vostè ho accepta? Què vol dir? Es posa a la cua esperant que també se l'emporti a l'habitació de l'hotel? No, tinc la meva pròpia habitació, en un altre hotel. Una dona com vostè? Una dona com? Tan atractiva. Si algun dia decideix venjar-se'n, pensi en mi. És molt amable de dir-ho, però tinc una fixació en la seva cara. I vostè al seu costat sembla un endoll. Només se'n riuria de mi, ell. Ell és una paròdia. Un vaixell a la deriva, una bufeta fermentada. Ja no investiga. Com vol que investigui si ha d'estar presentant els nostres productes contínuament? Voldrà dir la seva cara. Només presenta la seva cara i res més. Ja ha oblidat fa temps que és un endoll. Podria enviar perfectament a llegir receptes de cuina. Tant se val. Les vendes s'han incrementat en un 70%. A més, també el tenim a vostè. Ha continuat investigant sobre el 2TK, no? He creat una variant per l'aplicació purament industrial. El 2CL. Protegit de la pluja, impermeable a l'oli. I disponible en funda simple, escaire, amb mànec i amb vanella premsada o rosca. Els nous contactes amb plec instal·lats
permeten la connexió a diferents seccions de conducció. A la variant 2CLB baixa, també paral·lelament a vàlvules pneumàtiques de fundes laterals que es poden tancar i que amb una zona de pressió de fins a 35 bar obtenen elevades prestacions. Ja està bé, no necessito tot aquest rotllo. Quan en podem disposar en sèrie? Immediatament. Lete! Què hi ha? Ha de tornar a marxar. On? Ha de presentar el congrés de Brick el 2TL. 2CL, però si diu 2CK. Però... El nou endoll del senyor Calvin es diu 2CL. Des de quan té un endoll el Carmen? Doncs sí, es diu 2CL. L'he tirat jo. Encara és aquí? Què vol? El 2CL és la meva creació. M'agradaria presentar-lo jo a Brick. Vostè, eh? Crec que hi tinc dret. Com se li acut? Jo he creat l'endoll, en conec totes les dades. Ningú no és tan competent amb el 2CL com jo. Vaja, nades, per pocs números. Si es pensa que pot vendre el seu endoll amb aquesta cara. No s'emprenyi, senyor Leté. No fem experiments. Vostè també deu voler que el 2CL sigui un èxit, oi? Sí, sí, però... Ho veu? Doncs faci les maletes i agafi una habitació de l'Excelsior amb vistes cap al sud. La seva cara és correcta, més o menys. Però un endoll és un objecte insignificant i complicat. I és millor que la gent no se'l miri amb deteniment. Per això tenim alguna cosa que desviï l'atenció. I la fantàstica cara del Lete atreu totes les mirades de tal manera que ningú no es mira el miserable 2CL. No estigui trist, Carmen! No tothom pot tenir una cara com la meva. Jo també m'ho pensava, però ja és la tercera vegada que em passa. El què? Primer al supermercat, després a l'autobús i ara mateix al parc. Al parc? Estava asseguda en un banc i algú se m'ha assegut al costat. He mirat i eres tu. Al parc? Sí, amb un abric nou. Jo et mirava i ha vingut una dona pel camí de sorra i tu vas i li fas un petó. Jo? No. I llavors has obert la boca i t'has posat a parlar amb la dona. Però la teva veu era molt diferent. I la dona ha dit que sembla que l'operació ha sortit bé i que estàs igual que la foto... Però si no hi he anat al parc! Ja ho sé. Era un altre home, amb la teva cara. Amb la meva cara? Mira. I avui ja era el tercer. Què és això? S'ho ha tret la dona de la bossa. Un fullet del doctor Scheffler amb una foto teva. Me l'ha donada perquè jo mirava tan perplexa. Tingui per al seu home, m'ha dit. Però si sóc jo! No s'enfadi. Jo no sóc lloc d'estar-hi orgullós. Orgullós? Al capdavall tothom es vol semblar a vostè. Home, doncs a mi m'emprenya bastant trobar-me el meu home per tot arreu. Per què? No li agrada mirar-se el seu home? Com vol que m'orienti des del punt de vista eròtic? Perquè la seva vida és molt millorada amb impulsos addicionals. Amb un excés d'impulsos. Estic desorientada. Està desorientada. No vull que la meva dona estigui desorientada. Què hi fa aquí? Què n'ha de fer vostè? Perquè es veu que aquí venen la meva cara a l'engròs. No és la seva cara, la vaig idear jo. No podria variar una miqueta, almenys? No volen. Vostè els ha captivat. En aquest sentit, la culpa és seva. I també li farà, eh? Si té prou diners. De debò? És un company de feina, això provocarà confusió. Ara que parlem de diners, aquí té els seus honoraris per la seva aparició en la darrera presentació. És massa poc. No. Sí, 2.500. Aquí només n'hi ha 1.250. Sí, els preus varien. Doncs si els preus varien, jo ja no estic disponible. D'acord. Què? He dit d'acord. I està d'acord? Econòmicament depèn de mi. No! Oh, no! Segur que ja se n'ha adonat. Ja no és l'únic amb el material facial necessari. És a dir? És la trista realitat. I les altres cares només són més agradables. En el tracte privat, sobretot, són més barates. Però no són autèntiques! La seva tampoc! Estic tan sol·licitat que he pensat organitzar-me les gires de manera més flexible. I no puc estar pendent de les seves exigències. A veure si poden acabar d'una vegada. Tinc tal pressió mental davant d'aquesta operació. L'espera és esgotadora i voldria acabar-ho avui mateix. Si em disculpa el meu pacient... El teu pacient és el meu assistent! Carmen! Li prohibeixo fer servir la meva cara! Ah, em pot robar un invent i fer veure que és seu, però el que faci amb la meva cara és cosa meva! No parlem de la seva cara, parlem de la meva! Ah, fa temps que la va perdre. Començarem pel nas, perquè és el que més sobresurt de la cara. Christian,
quina cara fas? Christian. No, no és en Christian, mama, és en Lete. Quin Christian? El paio que toca el piano a la cocteleria. De debò? Trobo que s'assembla en Christian. En tot cas, en Christian s'assemblarà a mi. Té cap importància, això? Jo hi era abans. Però no la setmana passada. I ella se'n va anar amb el Christian. L'important és que siguis aquí, oi? Però jo no sé tocar el piano. No et vols espullar? No. Au, Carmen, treu-li la roba, aquest tossut, que volem anar a la sauna. Sí, si tens tanta pressa. Un moment, un moment. Què passa? Ja estic que em despulli? Dóna-li aquest plaer al nano. No vull res amb ell. Per què no? No t'he fet res, jo. Jo tinc relacions amb la teva mare. I què? A ella no li sap greu. No, al contrari. Però a mi sí. Que no t'agrada, en Carmen? No es tracta d'això. Com el trobes? No sé. Mama... Puc preguntar, no? A mi tot això és molt hormonal. Mama, cal. És que tinc curiositat. Perquè ell s'imagina moltes coses. Es posa davant el mirall i es mira el nas. Diu que té el nas de son pare. Ah, sí? Però seria l'única cosa. Què et sembla el nas? El nas? El nas, sí. Què et sembla el seu nas? Un nas qualsevol. Mama, quina vergonya! Veus? No n'hi ha per tant amb el teu nas. Ets un més. Mama! No volia dir això. És que a mi els homes no... Ja ho he entès. No t'agrado. No. Amb el teu nas no hi tinc res a fer. I ara, Carme, no et posis trist. Va, sisplau. Oh, ja hi som. Per què no creixes d'una vegada? Perquè tinc una mare dominant. Ui, no te'n dones vergonya, aquesta plorera. És que fa mal. Fa molt i molt de mal. Sí. Al meu home també li va passar després de l'operació. Jo estava impressionat quan va inventar el 12K, tot i ser tan lleig. Aleshores, a l'empresa jo no era ningú. Però ha pujat com l'escuma. I amb la seva cara nova el durà com un coet a altres òrbites. Sí. Ara res no m'aturarà. Em recorda ell? De debò? Vol dir la cara? No només la cara. Aquest delit. Fins i tot sento el rum-rum dels motors amb què empeny la seva personalitat. Sap què vaig fer jo aleshores? Quan? Quan el meu home li feia mal. Què? Això. L'ajuda? Oh, crec que sí. Millor? Sí, molt millor. Ho fa per venjar-se'n. No, m'agrada molt la seva cara. Mama, ets la millor. Ah, tu també, relletó. I jo? Tu no hi has volgut participar. No puc, amb el teu fill al davant. O ho dius perquè em vols fer mal. Però si mai no havia estat un problema per a tu. Què vols dir? Aquell era en Christian, mama, que et confons. Ah, que no és en Christian? No, mama, ell és en Lete. Ah, doncs és igual que en Christian, oi? És idèntic, però no és ell. I en què ho puc notar? Doncs, per exemple, que té aquest problema. Jo no tinc cap problema, sou vosaltres qui teniu un problema. Jo no tinc cap problema en absolut. Sí, sense mi no se'n sortirà. Això és el que vostès pensen, el foto al carrer. Però, i l'Antoni, com vol vendre'l? Fa mesos que no ha produït res de nou. Però he presentat el 2C del Carme per ús industrial, l'he presentat molt i molt bé. L'Antoni ha triomfat com els vidres d'una finestra. D'ara endavant ho farà el mateix, senyor Calvin. Si s'ho pot permetre, presentar l'Andoll amb la seva cara. Senyor Calvin, vingui un momentet, sisplau. Tan inacceptable li sembla la seva cara? Això... Això és una vergonya! Això és la seva cara? Exacte, és la meva cara! I d'ara endavant també la meva. Ja ho aclariran vostès, això, però els clients s'han compromès a mi, em coneixen, em tenen confiança, em creuen! Sí, però els clients ho notaran que no és vostè qui presenta l'Andoll, sinó jo. Roba la clientela! Ja fa temps que és la meva. Des del 12K, que només presenta productes meus. L'Andoll d'alta tensió és meu. Ja no el necessitem. Què? Que ja no el necessitem. No cal que ho repeteixi. Ja està despatxat. Em despatxen? Sí! Em despatxen. A tu? Però rei, si acabes de crear l'Andoll 2CL. No era jo, era en Calvin. Però ets tu, en Carmen. No, jo sóc en Lete. Han despatxat en Lete? Sí, però sóc jo. Sí, en Lete ja se sabia que el farien fora. En Lete sóc jo! Tu? Sí! Doncs t'assembles molt en Carmen. En tot cas, en Carmen s'assembla a mi. Tant se val, ets preciós. Sí, com en Carmen. M'encanten les teves celles quan fas això. També t'agrada quan ho fa en Carmen? Esclar, rei. Has dit rei? Sí, rei, per què no?
No ho havies dit mai, abans. Sí, ara mateix, quan has entrat. I et pensaves que era en Carmen? Com vols que us distingeixi? I com és que li dius rei, en Carmen? Però si no l'he dit a ell, eres tu. Però et referies a en Carmen? Però tan important és. Com vols que no sigui important? Si sou idèntics. Rei, quina paraulota és aquesta, rei? No n'has de fer res si no te la dic a tu. Però que t'has tornat boja. A mi no em cridis. En Carmen no em crida mai. Però és que tu m'enganyes. No. Vaig al llit amb en Carmen perquè s'assembla a tu. No creia que era jo qui m'assemblava a ell. Ma, per a mi no hi ha cap diferència. Ah, doncs molt bé. Creu-me, jo només t'estimo a tu. Però jo no sóc jo pel que es veu. La veritat és que abans era més fàcil. A més, per què m'ha de tocar a mi? Per què m'han de despatxar a mi? Si jo vaig inventar el 2CK, tinc una patent. Jo vaig ser el primer que va fer l'endoll modular. Jo vaig ser el primer amb la meva cara. Jo vull que em tornin la meva cara! Això no pot ser! I per què no? Vostè ja està operat. Però jo vull que em la tornin, vull no estar operat! No penso destruir la meva obra. Però sóc jo qui m'he de passejar amb la seva obra a la cara i no la vull! No hi puc fer res! Doncs qui si no? El que ja s'ha tret no es pot tornar a posar. El que la fresadora ha rascat no pot tornar. Doncs transplanti-m'ho d'algun altre lloc. Però d'on? Vol tenir una cara de cul amb un genoll de front? I una barba amb pèls de l'aixella? Jo el que vull és la meva cara. Va signar qui renunciava i ja no la tenim. Doncs jo la vull un altre cop. La majoria de la gent estaria contentíssima de semblar-se a vostè. Però precisament aquest és el problema, n'hi ha massa. Massa què? Massa gent a qui vostè ha fet feliç amb la meva cara. Amb alguna cosa m'he de guanyar les garrofes. Doncs provi-ho amb una altra cara. No pot ser. Només s'ha ficat. No he pres a fer una altra cosa. La seva cara d'abans és massa exòtica. No s'aconsegueix així com aquí. Sisplau, li pagaré el que em demani. Vostè no és normal. Necessita ajuda professional. Per això sóc aquí, amb vostè. Jo no sóc cap metge, sóc un artista! Li he de demanar que marxi. Hem de fer una operació. Aquí, ara. A mi. A ell també? Pensava que no estaves molt satisfet del teu aspecte. Més o menys. A banda del nas, que és de ton pare. Ara tot serà d'ell. Només ho faig per tu. Per mi? Per deixar de resultar-te desagradable. Et vull a tu, carinyo. No em diguis carinyo, que em fa vergonya. El meu pacient té un objectiu i el persegueix amb tenacitat. Records de ma mare. A mi? T'esperem per sopar. N'estàs segur que és a mi? No. Segur... Segur no... No n'estic. Jo tampoc. Xeringa preparada! M'agradaria posar el pis 25è. Ara li farà mal un momentet! Ja fa massa temps que fa mal. Expliqui'm alguna cosa bonica. Quan era petit, no podia dormir al llit de nits. I la meva mare em somreia i m'acariciava les galtes. Ja no hi és. Comencem pel nas, perquè és el que més sobresurt de la cara. Mira. Jo no miro. Bisturi! Sí. Quan miro, vostè també em mira. Doncs no miri. Que et sorbeixi! No em miri amb aquesta cara de pànic, que em marejo. No sóc jo, és vostè. Jo? Cera d'ossos! Prem la comissura dels llavis horroritzat. No, és vostè qui ho fa. Jo ho faig perquè vostè ho fa. Jo no ho faig. Sí, és vostè qui ho fa. Et sorbeixi! Pari! Quan vostè pari. Vostè m'incita amb la seva por. És la seva por. Jo no tinc cap por. I tant, miris bé. A qui he de mirar? A vostè. A mi? O a mi? A vostè? Sí, a mi o a vostè, tant se val. Fa cara de por prement els llavis. Ganivet elèctric! Estic preciós. S'assembla a mi. No és veritat. En realitat jo sóc molt diferent. Jo també. Vostè no.
Vostè només es troba dins d'aquest mirall, però en realitat vostè no existeix. Vostè tampoc. Però això és una potència! Si vull el puc abatre. Doncs l'espero al terra, quan miri horroritzat cap a la llum de neó. Jo no estic horroritzat. Doncs què fa en aquest gratacel? Vull aire fresc. Perquè està horroritzat. Assecar! Ha triat aquest edifici perquè és del Consorci de Nuclear Àrtic, amb la directora del qual tinc relacions. No, jo hi tinc relacions. Jo també. Vostè també? Fiu! El pis 25è sortirà de l'ascensor, s'enfilarà a la barana de la terrassa panoràmica i saltarà dalt a baix. Jo he de saltar des de la terrassa? Això mateix, per això ha pujat a l'ascensor. Es tracta d'un error, jo només vull anar dalt. S'equivoca, vostè el que vol és anar cap a baix. No! Posi el dit al damunt ara. I quan caigui, passarà per davant de la finestra de la planta on la directora del Consorci de Nuclear-Àrtic es mulla els llavis en una copa de conyac. No! Que espera el seu malaguanyat fill, que s'acaba de fer posar la cara que vostè considera patrimoni seu i que amb la caiguda pretén anorrear per sempre. Bé, emboliqui-ho! No vull! Em rento les mans! No vull, tinc por! Exacte, està horroritzat. És veritat, estic horroritzat. Que bé, que ho admet. Malgrat tot, no em resulta simpàtic. Vostè a mi tampoc. Jo? I cada minut que passa, menys. Jo! Qui es refereix quan diu vostè? Què? Jo! Qui? Vostè. Jo? No sap ni vostè mateix. Què? Oh, vinga, acabem d'una vegada. No, vostè no. Jo el deixo vostè. Al contrari. Jo seré davant seu, a l'extrem, balancejant-me d'alegria. Doncs llavors el tiro del tabaix. I jo a vostè. I li destrosso els morros contra la vorera. Són els seus morros, no els meus. Calli! 23, 24, 25... Fora! Que salto! Què hi feu aquí? Acabo de sortir de la clínica. Perfecte. Ara salto dalt a baix. Però si és massa alt... No vols veure abans com m'he quedat? M'ho puc imaginar. No et balancegis així. Ho he perdut tot, és massa per mi. Però nosaltres som aquí, amb tu. T'estimem. A més, no vull que t'estavellis contra una finestra. Que pensaria la pobra gent darrere dels testos? En Scheffler m'ha despatxat. La meva existència s'ha anat a la merda, ja no tinc diners. I què? Pots viure amb nosaltres i gastar els nostres diners. La meva dona m'ha deixat i se'n va al llit amb una altra. No necessites la teva dona, en tens a mi. I també pots estar amb mi, si vols. Va, treu-te això de la cara. Oh, així és molt més agradable. Segur que m'ho dieu a mi? O a un altre que preneu per mi? O no és així i em preneu directament per en Christian? Potser sóc ell, o potser sóc en Carmen. Qui és en Carmen ara? I qui està ara amb la meva dona? Jo? O aquest altre? O jo? O qui? Et prens massa seriosament, com si fossis l'únic amb aquest problema. No, precisament. No cal que us distingiu tant. Oh. Pensava que t'havia deixat el mirall de l'ascensor. Sóc jo. Qui? Jo. Jo? Sí, jo. Tu ets jo? Ja m'agradaria més que ser jo. T'estava buscant. A mi? Sí, a mi. I ja m'has trobat? Crec que sí. M'he trobat. M'agradaria. Jo també. Jo no volia que jo saltés del terraix. Jo tampoc. Soc bonic. Gràcies. Jo també sóc bonic. Gràcies, em poso vermell. Com jo. I jo. I jo. M'he trobat a faltar. Jo també m'he trobat a faltar. M'he enyorat tant de mi. I jo de mi. He estat pensant en mi sense parar. És que em vaig veure per primera vegada. Jo també. Perquè els segons que no sóc amb mi són un temps perdut. Sí. Jo no puc viure sense mi. Ni jo sense mi. Em moriria si em perdés. No em vull deixar mai més. Em podria estar així mirant hores i hores. A mi em passa el mateix. Quan veig els meus ulls, m'oblido de totes les altres coses. Que amable per part meva d'això. Puc tocar? Quina sensació. Oh, tinc els cabells tan suaus. La pell tan tersa. Ui, quina olor que faig. Com jo. I jo. I jo. I jo.
M'estimo. M'estimo. Què? Anem al llit? Ara que som rics i bonics?